I llavors Déu li va donar la vida a l'home, i era tan bella i delicada que l'home no sabia què fer amb ella, i sols era feliç dormint. Al dematí, però, tornava la congoixa i li venia aquell desig enorme de plorar, i duia als seus braços la vida, com qui du un nen de bolquers, com qui du un cetrí de nitroglicerina. De vegades la duia com si fos un real, i volia mostrar-la, però tots entenien i no li feien cas. I callava, tristíssim. Ja t'has menjat el berenar?